Bona nit, DCeros, i benvinguts a la Batcova, el vostre canal temàtic de DC en català i en el que també fem altres cosetes. Avui entrem a Pinyon, que tenim una cosa bastant important a comentar. Bona nit, Dani. Bona nit. Tot bé? De puta mare, començo vacances. Perfecte, doncs així. Sí. Perfecte. Jo els acabo, tu els comences, punyetero. Bueno, millor començar així amb un somriure i una mica de broma, perquè el que anem a comentar ara no és ben bé una bona notícia, i és que, a veure, avui, aquesta matinada, si no ho tinc mal entès, han intentat forçar l'entrada de la llibreria d'un molt bon amic nostre, que és en Francho Llopis, el de la llibreria Bookman de Figueres. Ens sap molt greu que hagi d'estar passant per aquesta situació. És la segona vegada que es troba en una situació d'aquestes i ho trobo molt lamentable. No sé, no entenc la gent que pot intentar rebentar una persiana en una llibreria que pot anar a buscar. És que aquests actes vandàlics, nosaltres des d'aquí els condemnem amb tota la nostra energia i li enviem una abraçada ben forta a en Francho, perquè avui ha passat un dia que no li desitjo ni a la gent que em pugui caure més malament. No sé, jo el que volia dir era això, expressar una mica la sensació d'impotència i de ràbia que m'ha donat aquest matí a primera hora quan he vist la foto que havia penjat i veure com li havia anat el dia, la denúncia als Mossos, els problemes per poder obrir la botiga, perquè no podia ni accedir a la botiga de la xafarada que li han fet a la persiana, que tela. Sí, com diu en Leònia, necessitem un Batman a la ciutat, dels detalls. Doncs res, no sé, Dani, si vols afegir alguna cosa més abans de que arrenquem amb el programa, és que... No, res, això, jo també m'he assabentat aquest dematí, de seguir que ho sàpigui, li envio un missatge també, perquè jo recordo l'altra vegada quan també va tindre també un problema, també van intentar-li entrar i, bé, em sembla l'altra vegada no va ser tant, aquest cop va ser ha sigut la persiana d'entrada i clar, no podia entrar. No sé... No, clar, amb la foto que he vist, impossible. Estava treta de la guia, sí, blincada, és... bueno, un desastre. Un sí, bueno, i encara sort que no hem pogut entrar i vés a saber destrossar-li tot o... Jo què sé. Però bueno. Pues res, l'ho dit. Tot el nostre suport i ànims en Francho i una abraçada ben forta i que passi... que acabi de passar ja el maltrago d'una vegada. De fet, m'ha enviat un correu ara fa poc que ja havia pogut accedir a la botiga i m'ha enviat una cosa que després us l'ensenyarem. L'extinció de la humanitat s'aproxima, si no, Charlie Brown. Quan veus aquestes coses... I espera, que aquesta setmana amb l'acústica... Que no sigui l'únic. Ja. Bueno, de l'acústica això dona per fer un debat, però no és en aquest, en el canal, en el que s'ha de fer. En Jacint ja tracta aquests temes a vegades. Si li dona per tractar-ho, ja l'escoltaré atentament perquè té una acidesa i una honestedat a l'hora de tractar aquests temes que a vegades val molt la pena escoltar-lo. Doncs va, anem a lo nostre, Dani. Avui venim amb ganes d'explicar diverses coses. Si tens notícies, farem les notícies, que sí, no sé si hi ha hagut gaire moviment. Hi ha sí, alguna cosa. Algú, ja. Doncs després de les notícies us presentarem alguna novetat. Avui, si no té cap entrebanc, ens acompanyarà, no sé si una estona o la resta del directe, depèn del que pugui, en Filip Prim del Far Friki, i ens farà una píldora, una mini secció de notícies Marvel, que ha dit que no hi havia molta cosa, però que alguna cosa es portaria. I al final de tot us explicarem una mica més en detall aquelles dues coses en les que hem sigut convidats a participar, que una precisament és amb en Francho, la Bookman, i l'altra és a Figueres, a la Fira del Soc Friki i Soc Cultura. Però bueno, anem pas a pas. Què comencem? Per les notícies, Dani? Sí. Doncs pues deixa'm posar la careta i tirem notícies, va. Aviam si la trobo. Aquí. Doncs pues va, arrenquem amb les notícies, senyor. Què ens portes avui?
Doncs, bueno, la primera així, per ordre, que he trobat aquí, que tinc guardada, és els rumors que estan sonant últimament, quasi cada dia els he trobat, de la tornada de Ben Affleck, Henry Cavill, ADC, l'altre com a Superman, i que, bueno, si els rumors es compleixen, tindríem, perquè es parlava de que Wonder Woman apareixerà a Shazam, Superman a Black Adam i Batman és l'únic confirmat que apareixerà Aquaman. O sigui, bueno, segons el que deia en Zarlab, que volia potenciar aquestes tres IPs, la Trinitat, tindria lògica presentar-los amb un cameo, sigui cameo, escena postcrèdits o el que sigui. En el cas de Batman i de Wonder Woman seria com a cameo i en el cas de Henry Cavill es parla de escena postcrèdits a Black Adam. Jo estic molt animat amb aquesta notícia, però també s'ha de destacar que hi ha les contranotícies, els contrarumors, no sé com dir-ho. I és que la Grace Randolph, la nostra influencer amiga de confiança, l'altra, l'ha deixat anar, però en sentit contrari. Sí. Mira, que t'ho busco, aviam, ho busco. I hi ha multitud de canals, la majoria dels que jo tinc controlats són de Llatinoamèrica, que li donen una altaveu molt potent a el que ha dit aquesta dona. Sí, deia Grace Randolph, parlava de que Marvel Studios i Henry Cavill estarien interessats a treballar junts i que s'estaven discutint amb diversos personatges que podria arribar a fer. Vale. Després del rumor que hi havia hagut que poder apareixia com a Hyperion a la segona temporada de Loki, en principi, segons la Grace Randolph, estarien discutint quin personatge faria. De fet, jo avui hi acabo amb aquesta notícia que tenim en Philip Prim esperant i el farem passar, ¿vale? Avui jo he vist com la Street Marvel comentava, sí, que... Ho has vist? No. No estava treballant, Marvel, vull dir, fa... Un dels que té més seguidors de tot Espanya, que és de Girona, precisament, comentava, sí, un rumor de que Henry Cavill estaria fent els càstings finals per fer de Reed Richards. Mira, jo torno a dir el que vaig dir l'altre dia. Si torna a DC, perfecte. Si no ha de tornar a DC, que no vagi a Marvel. Foti el que vulgui. Té un munt de feina. Vull dir, té un munt de feina. Inclús se'l postulava per com a nom James Bond, com a... Jo què sé, té un munt de projectes. Té The Witcher, té Enola Holmes, té... I fa mil coses. Si no ha de venir a DC, que no vagi a Marvel, sisplau. Perquè, hòstia, em farà molta ràbia. I aquests de Marvel, com per exemple en Philip Prim, que està aquí esperant. Sí, sí, ara acabem això. Ens els haurem de menjar, bueno. És que diu que té coses a dir i suposo que bé va sobre el tema. Va, pues tu, el fem entrar, va. Bona nit. Bueno, pues sí, bona nit. Pues si està fent la secció de Marvel vosaltres, ja no cal que entri. cabron. Tio, que t'havia preparat una cortina i tot. Va, que te poso la cortina i deixes anar la teva, va. Endavant amb la cortina de la secció Marvel. És una beta, l'he fet de pressa i corregents abans d'arribar, aviam com ha quedat. Bueno. Bé. Amb aquest flash per aquí al mig ja m'ha agradat. Abans d'entrar, primer de tot, ja que estàveu parlant d'aquest tema, veig que... se'm talla un cap mogut d'allò. Sí, semblava que s'havia quedat congelat. Primer de tot, el que diu l'Stream Marvel, la missa a la meitat. Sí, bueno, ell mateix tampoc li ha donat una vericitat molt alta, Un senyor que ja ha dit que estava bastant fregit de tants de canvis amb aquesta pel·lícula. Tant trobes una notícia... Bueno, notícia, rumor, que el posen a una banda com a l'altra. Jo l'he comentat perquè dintre de tot és un dels personatges del país que està més enxufat amb el tema.
Tampoc crec que es de, li interessi molt esbombar mentides. No ho sé. No, però... És, no segueixo bueno, tant com per saber si sempre... Jo ara fa molt... Jo l'havia seguit, al principi l'havia seguit molt. El seguia molt, aquest senyor. A més, tinc el seu primer llibre filmat. Vaig poder xerrar amb ell, tant a Girona com a la presentació que es va fer aquí a Figueres. Però, bueno, ha arribat un punt entre que es va convertir en un anunci i que s'ha anat creguent molt. A vegades, els insiders de, que tira ell no són molt de fiar. Ja. Yeah. És el problema que té. O sigui, ell realment no, no té, com li agradaria, connexió directa o realment algú que li pugui dir per allà dins. I els insiders que tiren no se'n fia d'ells. Com molts n'hi ha a Twitter i a xarxes, has d'anar molt al tanto. Hi ha uns quants de molt coneguts. Sí. Ha uns quants, jo parlo de Marvel, eh? Hi ha un parell, no diré noms, tampoc es tracta de fer mala sang, no? Però hi ha un parell de Twitter que tenen molt de seguidors i llavors, com veus, tot el que han dit no han encertat ni una. O sigui, és molt... No sé, no te'n pots fiar gaire i, a més, és un personatge, és una persona que es fot a parlar de còmics quan... és que, bueno, ho podríem haver fet qualsevol d'un altres tres. Ara que tinc aquí els dos provocadors de la setmana passada, malparit. Bueno, vaig començar mira, jo. Et diré... Espera, has començat, tema, bueno. Ho és veritat. S'ha d'anar al tanto. Però llavors, amb Henry Cavill després hi tornaré. Provocadors, et diré una frase que a mi em fa una mica de mal i una mica de ràbia per com m'estimo el personatge de Stan Lee, que per cert, m'estic llegint la seva última biografia, us la recomano molt. Perquè és una biografia... referència al fil aquell, sí, que vau tenir a Twitter? El fil. Et vas ofendre? No. Ah. És una frase que va dir Stan Lee i que a mi em sap greu. Pensa que aquí et pot fotre fora, eh? És un personatge... I jo demà. És un personatge que admiro molt i aquesta biografia pues, parla de les llums i ombres d'Stan Lee. No li diu l'altre. I explica tota el seu cantó bo i el cantó fosc. I Stan Lee va dir-ho molt clar un dia. Diu, ja n'estic fart que em preguntin qui guanyaria si, parlant de personatges de fer, que si Hulk o la cosa... que si a Spider-Man lo vendo, aquest. Diu, guanyarà qui vulgui el guionista. Sí, això sí. Jo havia llegit d'ell. És potser una de les frases més aplicables a tot el món del còmic, sigui la casa que sigui. Que és molt divertit, que pots comparar combats. Hi havia una pàgina, m'ho passava en Martí d'Oro Grimar, hi havia una pàgina que es dedicava a fer muntatges d'aquests, que eren lluites de superherois. I els muntatges estaven molt ben fets i era molt divertit veure quan, bueno, personatges d'aquests que diu Son Goku contra Spider-Man o Son Goku contra Superman, que potser serien els més igualats en aquest cas, se podien enfrontar. Bueno, doncs ja que parlem de secció de Marvel, que venim d'un estiu, nosaltres som més avorrits que DC, nosaltres no tenim moviment, no... No tenim... Al final el foto fora. No tenim... És la nostra trista realitat, Dani, ho hem d'acceptar. No tenim salseo i, a més, venim que, deixant fora conyes, clar, Marvel està molt frenat de cara al pròxim cap de setmana, que serà la D23. Sí, sí. Però falten dies. És normal que s'hagi parat tot una mica. O sigui, vam venir de la... Pel·lícules i sèries per anar comentant, per avorrir. De la Comic-Con... fins ara s'ha frenat molt tot el que s'ha dit i tot el que pugui haver-hi de rumors, ja siguin sèries o pel·lícules, no? Sí que porto una coseta, no molta cosa. Jo sí que he trucat al meu enxufat, al meu infiltrat que tinc a Marvel Studios. Però, bueno, primer de tot, va. Ja t'enganxaré, ja. Ràpidament. un parell de notícies ràpides de còmic, va. Vinga, va. Us sona la Photon, la Mònica Rambeau? Sí, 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 la que sortia a WandaVision, no? La noia de color negre, sí, que agafava els poders de Capitana Marvel i tal, i la vam veure a WandaVision. Pues, sorpresa, tindrà minissèrie de 5 números. Ah. Casualitat que s'acosta a la pel·lícula, pues, tindrà minissèrie. Després el tema a un altre còmic. No sé si vosaltres, no crec, seguiu la col·lecció mensual de Spider-Man. No, jo aquestes no. Gràcies a Déu s'ha acabat la temporada actual. Tenim temporada nova, per gràcies a Déu. Ara més que... No, aquest mes surt publicat el primer còmic de Spider-Man que torna a dibuixar John Romita. He vist dibuixos a xarxes i dibuixos que ell ha penjat, que està molt actiu a xarxes últimament.
i torna a recuperar el nivell. O sigui, com vam parlar aquella vegada amb en Santolo, la xerrada que vam fer, s'ha centrat només en una col·lecció i a la que se centra només en una col·lecció torna a recuperar el nivell de dibuix. Bueno, menys mal, ja era hora, perquè l'última etapa amb DC era per dir-li... No, el que d'allí, jo tinc el Superman seu, tio, i... Hòstia! Hi ha una pàgina que dius, què has fet? I, bueno, en Santolens ho va explicar molt bé, que esclar, quan acceptes més encàrrec del que pots fer, és el que et passa. Doncs en aquesta miniserie ara l'Spiderman estava molt mal ferit i l'havia substituït amb en Reilly, que no sé per què l'han rescatat de la presó on estava molt bé aquell home allà tranquil a la presó, tot i que l'Aranya Escarlata... L'agrada amb en Reilly, en sèrio? L'Aranya Escarlata jo me l'estimo molt i és un personatge que tinc totes les seves col·leccions, les miniseries seves les tinc i m'agraden molt. Martí, perquè... Home, Martí, enviaves tu aquells vídeos tan xulos, tio, no sé com es deien. Te meto pa bien. I, bueno, Ben Reilly ha sigut Spider-Man durant un temps, sota la protecció d'una gran empresa, Beyond, que no es podia saber que era una empresa xunga, dolenta, i bueno, s'ha acabat aquesta etapa. L'únic coses bones que es va portar aquesta etapa, pues, un moment que la MJ, la Mary Jane i la Catarina Grasa s'ajuntaven i feien de superheroïnes, totes dues. Va ser molt divertit veure la Mary Jane en plan guerrera i la Gata Negra en els seus millors moments. I pues, tornaran a publicar un one-shot derivat del Pelsin Crossover que ve al món Spider-Man, que és Dark Web, que també em fa molta por, perquè vist com acabava aquesta etapa amb Ben Reilly i els nous poders que li donen, em fa més poc una pedregada. No faré spoilers, per si algú l'està llegint, algú la segueix, o sé que el director frustrat a vegades compra coses de Spider-Man. Però què miedo me da. El bo d'aquest one-shot, que tindrem portades i dibuix de J. Scott Campbell. No sé si el vale. Tenim present. Després saltem... Com a mínim em sona aquest nom, sí. Era molt a Mary Manga i també bueno, tenia dibuixos... Bueno, ha anat millorant, té un dibuix molt atractiu. Aquesta t'agradarà, Albert. Marvel ha tingut de retirar tots els números de Master of Kung Fu de Doug Monson degut a que no tenen els drets de Fu Manchu, que Fu Manchu originalment era el pare de Shang-Chi. Els còmics que jo tinc és la lluita final, de l'etapa final en la que Shang-Chi s'enfronta al seu pare, que és Fu Manchu. Pues guarda aquests números, tota aquesta etapa. Pues guarda-la perquè ara t'acaba de triplicar el valor d'aquesta col·lecció. O sigui, tot, aquells tutxacos que van treure, que jo no he pogut completar la col·lecció, però que en Franchum em va aconseguir un, en l'Ernest Urdim em va aconseguir un altre, els ha hagut de retirar? Ah, ja, sí, pues, ja estaven a un preu pels núvols perquè pues havien quedat l'edició esgotada. Jo estic per comprar-me el Marvel Edition especial que va sortir, que ens en Franxo de LinkedIn, perquè me'ls guardi, només per això. Però sí, els ha tingut de retirar... Jo hi me'l vendré. Reventaré preus. Els ha tingut de retirar tant a la venda a la seva aplicació Barman Unlimited, que és l'aplicació per descarregar els còmics que té Marvel, i els que ha pogut retirar en paper també els ha tingut de retirar. Bé, jo, si hi ha alguna llibreria prou espavilada que ha dit no en tinc, i els ha tingut allà guardats, no sé com afecta la resta del món fora dels Estats Units, no sé com ha afectat això, però suposo que també els hi afectarà. Bueno, amb això dels drets és un cachondeo, perquè Marvel feia 4 dies havia recuperat els drets de Conan, el bàrbar. Sí, sí. De Robert Hood. Sí, ho vas dir l'última vegada que vas venir, ens vas parlar del tema. Doncs ara els ha tornat a perdre. No cardis, què ha passat? Amb un judici també? Sí, sí, bueno, els hereus originaris finalment podien recuperar i lluitar pels seus drets, i han decidit que volen publicar els seus còmics pel seu compte i se'n van a... Primer volien muntar una editorial, però han vist que no era prou viable i finalment van amb l'altra editorial més petita dels Estats Units i publicaran tot el de Robert E. Howard i els seus personatges. Hòstia. O sigui, Panini a Espanya havia tornat a publicar tot el que tenia de Conan pendent i Conan clàssic i Conan el rei i Conan el bàrbaro. Pues això li queda 4 dies. O sigui, si esteu fent una col·lecció, també correu. Tu poder estàs més al cas. L'Espada Salvaje també entrava en aquesta tongada? Suposo que sí. És una altra cosa que estava intentant
intentant reeditar Panini. Però i jo d'aquesta en tenia... bueno, la tinc quasi entera i és una brutalitat aquella col·lecció. Jo en tinc de suelto. Jo de jovenet tenia un company que li agradava molt i ell els feia, li compraven, i jo els llegia quan anava a casa seu. Tot i que Conan, com a personatge còmic, no m'ha tret molt mai gaire. No, a mi m'agradava la línia aquesta perquè... faré un paral·lelisme absolutament dolent, eh? Saps que a Sandman hi ha històries paral·leles en les que Sandman surt anecdòticament? Sí. Uh-huh. Pues en aquesta col·lecció que dic jo, hi havia molts de números, no tots, però n'hi havia molts, que passava això. Vale. I sabies la vida de molts personatges o de coses que havien passat al voltant d'un fet important que marcava la línia argumental de Conan. Vale. I allò a mi m'agradava molt perquè t'expandia el personatge. No era simplement el Pego Mato contra el mag de turno, contra el senyor de no sé què. I estaven realment molt bé, amb un dibuix molt ben treballat amb el tema de les ombres, que a mi m'encanta, el blanc i negre. I, hòstia, jo és una de les col·leccions clàssiques que he disfrutat més. Aquella etapa de Conan la vaig trobar bàrbara, brutal. Sí, sí. Si veus un WhatsApp raro, no facis cas, que m'he equivocat i t'he enviat un WhatsApp que no tenia que enviar a tu. Ah, no? Ara m'ho faràs mirar. No és cap proposició indecent ni molt menys. És que, clar, plegar de la feina, a travessar Figueres amb acústica, no pot ser bo de cap manera. I tenia que enviar a la meva cosina i te l'he enviat a tu. Quines coses. Bueno, que nos vamos por los cerros de Úbeda. Mira, parlant de les 4F, i que també comença a ser una mica ja el que dèieu, cansat de tot el que es parla i deixa de parlar, esperem que el cap de setmana que ve... Aquesta pel·li, primer de tot, al principi de tot, semblava que havia d'acabar la fase 4, si no recordo malament. Estic tirant de memòria, Sí. Va saltar la 5 4... i ara està a inici de la 6, no? No. Fase no en tenia, Això era cosa dels fans. Tots reimaginaven que els Avengers estaven com estaven per lo del Cap, Iron Man i tot això, i tots vam suposar que encetaria fase. O sigui, això ens vam imaginar nosaltres. Potser ja en Kevin Feige ja va tirar llarg quan diu, deixem-ho aclarir. Sí que es parla, per exemple, el director, sembla que està més que confirmat, que seria Matt Shalman. Aquest senyor va ser responsable de les primeres sèries Marvel a Disney Plus i el director total de tots els capítols de WandaVision. Vale. I aquest senyor és el que havia de fer una pel·li i l'han fet saltar l'altre. Aquest estava a punt de dirigir una pel·lícula una nova pel·lícula de Star Trek i ha deixat la direcció de Star Trek. No, això ho llegia l'altre dia. No ha dit per què, però se suposa que és per preparar-se de cara En Sergi Toboso, de Coses de Star Trek, li vaig sentir que comentava alguna cosa o va publicar alguna cosa al Twitter, per això me sonava ara aquesta notícia. Sí que llavors hi ha hagut molt, s'ha parlat molt dels possibles personatges que podrien ser Red Richards. Ja et dic jo que el vostre streamer... Sí, l'altre dia em vaig veure un altre d'actor... Henry Cavill, ja et dic jo que... Henry Cavill estaria a un 50%... A un 50% de ser Hyperion. Ojo que si és Hyperion tindria molta conya. Ja veus. Perquè Hyperion seria... Hyperion ve... Ve d'un grup que era un calco total de l'Esquadron Supremo, que era un calco total de la JLA. Com sí. Marvel va veure que DC tenia un grup de superiors que es venien ajuntats i ells encara, bueno, els seus Avengers eren com eren, no els volien fer més semblants i van treure un grup que venia de la Terra 712. Vale? Vosaltres direu, això de les Terres com es munta? Això de les Terres es munta a través del mes... i del dia, o a vegades, i del mes, i de l'any, que ha sortit anomenat aquell personatge o aquell grup. Vale? I diuen, pues va ser a la Terra 712, pues devia ser el mes de juliol, dia 12, o alguna cosa així. Pues van treure un grup que venia de la Terra 712, s'enfrontava als Avengers, i esclar, tu veus l'equip aquell, esclar, hi ha un Hyperion que és clavat en Superman amb poders molt semblants, l'únic que tenen més mala llet, tenen més mala bala aquesta gent.
veus una dona que és igual que la Wonder Woman, però mala hòstia, un Halcón Oscuro, que vindria a ser una barreja de Batman, sí, de Batman. Llavors hi havia el doctor, com es deia el doctor aquell que feia anar un diamant, no me'n recordo, aquell vindria a ser una barreja de Green Lantern i Doctor Fate. Eren una còpia total. O sigui, si fos Hyperion tindria molta conya, eh? Ja dic, està un 50% de ser Hyperion o un 50% de ser Capità Britània. S'està discutint. El Capità Britània fa com 2 anys que es ve diguen. Passa que ell està demanant... Li aniria com un guant, tio, el personatge. Això s'ha d'admetre. A mi m'agradaria veure aquesta espècie de venja. No ho vull veure. De JLA una mica maligna, perquè no deixen de tenir mala bava. Dolents, potser no ho han sigut, però no han tingut de tenir sempre mala bava. Joder, què estàs fumant, nen? El puro de la victòria, nen. Joder. La mare de Déu. Quin home. Ja no me li falta la copa de conyac aquí. Pues tindria molta conya veure això, no? Veure aquest grup i liderat per un Henry Cavill. Jo, Henry Cavill, realment, el que està demanant a Marvel, sense tenir personatge clar, és el que mateix que demana DC. O sigui, tenir un futur, no assegurat, però unes sèries de pel·lícules confirmades i unes certes aparicions, ja siguin pel·lícules o en sèries, i que el personatge que li donin tingui una mica d'evolució. Sí, és una mica Nick Fury, aquest puro, Martí. Seria curiós. I... no fumis! I surt aquí molt puro. És el comandant de cigar de Henry Cavill. Li va la marxa en Pau. Un altre personatge que tornarà... Entra perquè et pugui fotre fora, Pau. Un altre personatge que ningú esperava que tornés a l'UCM seria en Ben Kingsley. Està confirmat? Vaig llegir quan era un rumor. Sí, es confirma? En Ben Kingsley tornarà per la sèrie de Wonder Man. Wonder Man, o sigui, aquesta tira endavant, aquesta sèrie. O sigui, a mi m'agradava molt aquest personatge quan jo l'havia llegit als Avengers. Bueno, i és que les pautes de pensament del cervell de la Vision, les primeres pautes eren d'en Wonder Man. Sí. I en Wonder Man va estar liat amb la Bruja Escarlata. Ah, exacte. Aquí podríem tenir... Jo havia llegit aquesta etapa. Podríem tenir un trio amorós molt interessant. Aquí, bueno, a Wonder Man, es veu que per això Marvel, suposo que vol fer una espècie com està fent She-Hulk, volen tirar cap a la part d'actor de doblatge que tenia aquest personatge de Wonder Man, ¿vale? Que ell és un actor de Hollywood, més o menys reconegut, i llavors va haver una etapa que feia d'actor d'escenes de perill, de doblatge d'escenes de perill. I es veu que volen tirar cap aquí, i d'aquí l'aparició de Ben Kingsley, que Ben Kingsley al final es va revelar que era, bueno, un actor de tercera i que l'havien contractat per fer de mafiós i tal. O sigui, sí, aquest personatge que, bueno, ningú s'ho esperava i va apareixent. Amb la tonteria. El van recuperar a Shang-Chi, no? Va tornar a sortir. Sí, el nostre estimat mandarín. Ja van flipar tots quan el van veure Iron Man. Sisplau, què li han fet en el mandarín, saps? Per agafar mandarín i en Kang de Loki i fer una telecomèdia junts. Després, es confirma cada cop més que veuríem l'aparició del Punisher de Netflix a la sèrie de Daredevil. Genial. Això sí que, per mi... Vam tenir aquell noi, l'Alberto Follen, que és un superfan, sí. I ha analitzat molt la informació aquesta, i ens va dir que el Born Again de Daredevil, que faran, que no ens esperem l'adaptació de Born Again, que és un joc de paraules amb el títol del Born Again com el Homecoming de Spider-Man, no? El benvingut a casa, doncs torna a néixer a Daredevil a Marvel, no? Es veu que aquí el que ha volgut fer Marvel, Disney, en aquest cas, era deixar clar que és un nou renaixement dintre de l'etapa del personatge a la televisió i, d'alguna manera, també fer un homenatge al Born Again de tota la vida, però que no veurem res del Born Again que tots imaginem i que tots hem llegit. Vale? I sí que en aquest cas, pues, de les poques coses que havia acceptat de Netflix seria això, el recuperar el Daredevil i el Punisher, de Netflix, que ja, la segona temporada potser era més fluixa, però la primera de Punisher era boníssima. La primera, a mi em va encantar, la primera. La segona em va agradar, La segona també em va agradar molt, a mi. A mi la segona també, potser. Però la primera... Com Punisher m'encanta. Potser perquè la primera
venien de molt en l'aire, potser la primera també, i la segona, bueno, no em va acabar de començar tant, però em va agradar. És que la primera tenia un dolent boníssim, que era el seu company. Hòstia, estava molt ben perfilat aquell, el que era el dolent de la primera temporada. No, i com lligaven la secretària de Daredevil, la lligaven amb ell, si tinguessin una certa connexió, o sigui, les connexions aquestes estaven molt, molt ben fetes. Sí. Era molt disfrutable. Sí. I es veu que ho podríem veure i llavors, en possible, doncs, també sèrie pròpia o ja es veuria. No? Aquí ja jo no entraríem en el que dèiem, si possibles defensores o alguna cosa així. Això encara jo no ho veig possible, però sí que podria preocupar. Defensores, hòstia, no. Almenys faltaria perquè aparegui algun lloc és el que dèiem, l'Iron Fist. Els altres, més o menys, s'està rumorejant que sortirà en un lloc o altre tard. Sí, la Jessica Jones. Has trobat alguna cosa de la Jessica Jones? No, perquè tot toca... La gent, a partir del que s'ha dit de Punisher, la gent ja ha començat a dir que si Jessica Jones també podia sortir, fer un cameo, que si els defensores... Jo... De Jessica Jones així, tot ha sortit ara arran de lo de Punisher. No crec, no ho veig viable, no ho sé, de moment no crec que hi hagués res. Ho estan mirant i no hi hagués res. La que sí ha acabat la seva gravació i passa a etapa de producció, que ho tenen molt avançat, és la sèrie d'Echo, la sèrie que ningú s'esperava, que serà sèrie de 6 capítols i també hi haurà, com a molt, pot haver-hi un cameo o dos d'Airville, però se centrarà més en la relació d'Echo amb Kingpin. Bueno, jo crec que Echo existeix perquè vegis com Kingpin evoluciona per arribar a Born Again, petar-ho fort, i jo ja ho vaig dir aquí, eh? Sí. No sé tu què en penses. Kingpin... el jefe a les ombres dels Thunderbolts amb la baronesa de mà dreta? Mm-hmm. Com facin això, jo em trec el barret, tio, perquè pot ser l'hòstia. No, els Thunderbolts, ara jo he pogut recuperar la primera etapa, que és la bona, els 24 primers números, l'etapa de Mark Bagley i Kurt Busiek, és la recomano. La vaig poder recuperar a bon preu, perquè el Tuchel sortia caríssim, només eren 12 números, i he recuperat els 24 primers, i els Thunderbolts, hòstia... Depèn de com ho facin, pot prometre molt, però bueno, ja se'ns va encarar molt bé en The Falcon and the Winter Soldier, se'ns va encarar molt bé el Thunderbolts. Ja ho saps que jo i en Pibe de seguida vam saltar de seguida, vam dir... Sí, ho veniu dient de fa... S'està gestant de Thunderbolts i s'ha anunciat pel·lícula. Doncs ja que se sentaria això, amb la relació més d'ella, amb el seu tiet, Kingpin, i el que dius tu, no? Veurem una manera d'evolucionar Kingpin, suposo, com va agafant poder sobre Nova York. S'apareixerà un grup que no sabem qui és, un grup de dolents, un grup mafiós, que serà, diguéssim, com el rival d'Echo, però no s'ha confirmat qui podria ser aquest grup de rivals. I de Marvel, poca cosa més. A part que m'ho estic passant tret a She-Hulk, no sé si l'has pogut veure, Dani. No, encara no. Vale, no el d'aquesta setmana no. No, no dic res, perquè... He vist els dos primers. Ja hem coincidit amb la majoria, tant amb els meus companys del FAR com altres companys que parlem de l'UCM, potser el més divertit fins ara. El tercer? El tercer. A mi m'ha fet riure, ho haig d'admetre. Sí, ha tingut un parell de sortides que dic, que no pot ser, tio, saps? Allò que dius, hòstia, en sèrio? No, i allò que hem vist al final, que per mi és un homenatge a personatges que sortien a Spider-Man, d'alguna manera, que ja en parlarem demà. Sí, dius, sí. I és que els judicis, ara vull més judicis. Si han de ser així, hòstia, sisplau, més judicis. És que, mira, no, com que ja en parlarem demà... L'únic que no m'agrada és que són molt curts els capítols. En segon es va acabar, dic, hòstia, ja s'ha acabat. A mi es fan un sospiro, tio, perquè jo l'he vist... 20 minuts, de 20 a 25 minuts. L'he vist, ho he fet venir bé, mira, ho explico, m'ho he fet venir bé aquest matí, he mirat pel Google a quina hora surt el capítol, i no sé si posava a les 9 i mitja o a les 10, i m'ho he fet venir bé. Estava fent coses per casa demà, i dic, va, ara m'aposo i faig un bon esmorzar. I, tio, que se m'ha acabat el capítol abans que l'esmorzar, tio. Dic, hòstia. Ets molt ben esmorzant. No, però és que el fa molt curts. L'altre dia que estava mirant amb els nens i a lo millor s'acaba. Dius, toca't els ous. Sí. Doncs, bueno, ja parlarem demà. Sí, per cert, que no ho hem dit aquí. Que el gaudeixi, calma. Demà, a l'anàlisi del Far Friki, en Dani i jo estem convidats, o sigui que ens podeu veure allà. Sí. Me l'haig de revisar en calma perquè l'he vist aquest dematí.
I demà al matí a primera hora me'l revisaré, a veure si enganxem tot el que enganxem. De fet, sí, la setmana passada buscant els Injustos còmics... Hòstia, no he trobat el QR, tio. Punyeta. Mira, aquesta setmana? Sí, no l'he vist. Les altres vegades l'he vist allò, pam, saps? Però aquesta vegada se m'ha escapat. M'ho ha semblat, però ho vull veure en calma perquè no sé si n'hi ha, eh? I, saps, bueno, que, passada... saps el que és, no, el QR, Dani? Que sí, sempre hi ha un QR que et permet descarregar un còmic gratuïtament. El segon de la setmana passada va ser de puta xiripa, però... de dir, hòstia, això sembla... Què són aquestes franges, les que tenia la d'Abominación? I sí, acostaves i era un QR. O sigui... Vaig flipar jo amb aquest, perquè l'altre era molt evident, però aquest, tio... Amb aquest, i amb el que es veia amb la frase final de arreglando lo de 20 Century Fox... Hòstia! No, m'hi deixo la vista, eh? Entre que ho vaig mirant a l'ordinador, llavors sí a la tele i augmento i paro loco. Però bueno, ens ho passem molt bé. I ja t'ho dic, ara Marvel depèn d'això, del que ens diran a la D23, que tindrem, dient de tot, tindrem les sèries Marvel, tindrem sèries Star Wars, sèries que no són tan friquis, i llavors esperem que ens emplenin els forats que falten del cartel planell de les fases. Mira, o sigui... jo et dic una cosa. Després de veure com van fer la presentació a la San Diego Comic-Con, la D23 pot ser una bomba. Perquè és que és el seu. Ja sabem que la San Diego Comic-Con és l'escaparate mundial, d'acord? ¿Vale? Però la D23 és casa seva, tio. Si en allà, a part de que tenen... Clar, no tenen només Marvel, tenen Disney, tenen... allò pot ser un festival, saps? Clar, que tenen el National Geographic, si tenen... tenen Disney, tenen Marvel, tenen Star Wars, clar, tenen tot el que tenen. Potser també ens presenten algun altre projecte sorpresa que no sabem de Star Wars, possiblement. Ara no, hi havia coses en marxa d'Alien, s'estava parlant també algú de Predator... Suposo que iran tirant, mira, sí, jo la de Predator, l'última, la de Prey, molt m'ha agradat, però m'ha agradat. A mi m'agrada molt. Sí, està bé. Sí, a mi m'agrada. L'has vist, ja? Sí, a mi m'agrada. Que no sabia que l'havies vist. Un altre punt de vista diferent, o sigui que molt bé, està xulo, la veritat. I no sé, ja en parlarem més endavant. L'únic que també et fotré spam, ja et fotré demà, diumenge nosaltres farem directe presentant la segona temporada del Far Friki. Ah, sí? Presentem fase 2, diumenge, serà curt, eh? No crec que arribem a l'horeta, presentem totes les novetats... tant a iVoox com a YouTube, fitxatges nous. Estem com el Barça, esperant que ara a les 12 es tanca el mercat, si fem un fitxatge d'última hora. Quantes palanques heu activat per agafar gent nova? Sí. Estem apartant, veiem si en Càndor també vol fitxar per nosaltres, que deixi el seu, que no l'he de... I que vingui... Jo crec que hi hagi més vàlida, eh? Però bueno, tu mateix... L'estream Albert vol venir, però li hem dit que no, que és massa baixat, li hauríem de posar un tamboret i no... Pam! Hòstia puta! Hòstia, això no el conec, pobre Dani. Des d'aquí, Dani, tota la meva estima. Ojalà pugui fer com ha fet tu, de sortir d'una merda de pis i comprar-te un cassoplon que te cagues. Gràcies a la teva afició. Que li vagi molt bé, que li vagi molt bé l'embaràs a la dona i que pugui seguir visquent de lo que era una afició mentre la pugui disfrutar i ja està. No, fora conyes, eh? Que ho dic sempre... En carinyo, ell, de l'estatura ell mateix em fot sempre, eh? O sigui... Sí, tu les deixes anar sempre en carinyo. Que sí? Pap! Són molt carinyos, eh? Me diuen el Filipe Melos Amoroso. Sí, em fas estimar. Molt, molt. Bueno. Pues, molt bé. Amb això Puteu la Belén Esteban, sí. Vale. Queda decisió teva. Estàs convidat a quedar-te la resta del programa. Si has de marxar, allò que havíem comentat, vull dir tu mateix. 10 minuts més per acabar de xitxar en Dani, abans que m'expulsi. I... Bueno, abans de res, que si no em fotran a mi la bronca, m'han dit als meus fills que et torni a donar les gràcies. Ah, pels pes. Pels pes. Sí, és que te'ls vas ben guanyar, noi? No sé pas què era, però, hòstia... No, saps el dispensador de pes? El caramel aquell?
Jo també en tinc algun per aquí. Doncs n'hi havia de l'Spiderman. I em vaig veure a la feina, que estàvem volant, i jo havia tingut fa temps. I dic, hòstia, n'agafaré un. Vaig pensar, no, conyo, que són dos nens. Dic, aquí puc crear un merder. I vaig agafar un Spiderman i un Mike Morales. I els hi vaig portar. Se'ls va menjar mentre miràvem Man of Steel. És la veritat, és la veritat. La veritat. No sé si ho estic per aquí, jo. El meu... Ah, sí, mira, el tinc aquí, el meu pes. Aquí. Ai. Ai. És això. Clar, no m'estranya que quedessin tan encantats. Ai. Què me diu en Pau? Què puc fer pel xat? Sí, xinxar-me. Xinxar en Dani. No. També et puc ignorar, tant aquí com al xat. No. Ja està. No, no, no. Cap problema. Un dia convidarem exclusiva a tu al canal i a l'Albert no. Va. Bé, perquè així te tindran acorralat. No, no. No tinc pas por. No, no. Aquests de Vilafant ja estan tan... Ho tenim tot superat. Bueno. Pues... Els va portar unes màquines pes, home, unes màquines pes, no? Tant com màquines. I la Mercè. Pues no sé, si ja tenim la teva secció fulminada, Filip Prim, no sé sí, si... Sí, perquè t'ho dic, em sabia greu perquè així és d'important, de rumors no pilot, i tothom parla de parlar de rumors, se'n parla molt, o sigui, res confirmat. Llavors, un cop hagi passat la D23, si voleu, llavors sí, llavors podem fer un dia, faig un resum ràpid de tot el que s'ha dit, de tot el que s'ha vist a la D23, i ja està, i... També de tema, i tant vaig començar per Paperkels, tant. Després a mi se m'ha fet bola, tio. Hòstia, no... Després de presumir que havia vist en exclusiva el primer capítol, que va ser realment una xiripa, no sé ni com ho vaig fer, perquè m'enviessin el primer capítol en exclusiva. No sé, vaig a veure el primer. Continuo flipant amb el càsting. Pels que ha llegit el còmic, i estic... És que agafes el còmic i agafes les actrius i dius, joder, però si les han calcat. Sí, sí, no, això sí. I el primer capítol em va agradar molt. El segon... I se m'ha fet bola, tio. Jo vaig veure el primer i dic, bueno, està bé. I no m'he mirat més. El còmic estava molt bé, eh? El còmic valia molt la pena. Jo els números finals m'han faltat perquè vaig anar repartint l'escaler i ara que més me treu un altre Marvel Gold de Spider-Man, cabrones. Sí. Una etapa que no tenia, l'etapa de Peter Parker. El còmic estava molt bé. A veure... Sí que és això, no? Que potser els efectes especials i algunes coses que dius, patinen una mica. Bueno, és que no té gaire pressupost, eh? Jo, per el que deien, encara se n'han sortit prou bé. Perquè realment anaven molt escanyats, eh? Per fer la sèrie. Però, hòstia, la fotografia del primer, tio, allò del cel, hi havia coses que estaven superben fetes. Sí, estava molt currat. Però no sé, entre això i que ara també vaig ser com el director frustrat, que he aprofitat l'oferta d'Apple TV i tinc 3 mesos per posar-me al dia amb Apple TV, o sigui, no m'he darà la vida. Demà ja esperarem l'estrena, almenys jo, del Senyor dels Anells. Hòstia, és veritat que ja la tenim, sí, aquí, tio. Demà. Sí, sí, sí. Ah, pensa que ara no tens... Si estrenen capítol per capítol o estrenen tota la temporada de cop? No ho sé. Per capítol, no? Suposo que es voldran ficar al nivell d'HBO i de Disney Plus i fer capítol per capítol. Clar, pensa que ara els dilluns tenim House of the Dragon, HBO. Dijous tenim la She-Hulk. En Pau ens ho diu, 2 capítols i després un per setmana. Pues mira, bueno, que els dos capítols és el que han vist aquests que l'han vist en preestrena en cinema, eh? Bueno, però hi ha hagut gent de She-Hulk que per estrena en van veure 3, eh? Jo, buscant informació sobre She-Hulk, el primer capítol me sortia informació ja del segon, i del tercer dic, hòstia, quita. Saps? O sigui, això dels previews i tot això, tio, s'ha anat molt al tanto, eh? Sí, perquè te menges els spoilers i després tardes un huevo en veure-ho, perquè, clar, aquests van dies o setmanes abans i no vegis. Ara, tu imagina't a nosaltres que som com som, no? Vosaltres de DC i jo de Marvel, o és igual, que ens conviden a un avançament d'aquests. Hòstia, t'has de tirar una setmana, 15 dies sense dir res, tio? No ho sabríem fer. Ha de ser xungo, eh? Sense escapar res. Ha de ser molt emprejat, eh? Ja veus. Hòstia, realment, n'hi ha una nova Superman. Va, la vas a veure, però fins d'aquí 15 dies no pots dir res.
Uah, rebentes. Clar, tu vas a sobre, clar, dius, hòstia, dius, no me fotis, sí, en aquell lloc te fan firmar, te fan fer tota l'hòstia perquè no diguis res, saps? O sigui, t'ha d'anar molt al tanto. Sí, noi, hòstia. I bueno, ja acabo amb tots els meus comentaris i el meu xerrera. A punt de treure les entrades ja pel Girocòmic, jo, eh? Quan és? Vale. D'això, demà trobarem una estona, t'haig de comentar un parell de coses. Vale? 3 i 4 d'octubre. Jo he parlat amb ells i una cosa que m'han contestat ens interessa tant al Far com a la Batcova. Ja ho comentarem. Vale? Va, ja m'envies ja. Jo ho sé, que aquest any, bueno, ho faré com cada any, jo me'l treuré els dos dies. Jo vacances d'octubre me'ls afaig només pensant en el Girocòmic. Espera't a demà. Vale, demà va parlar, bueno, com acabis el vespre m'ho envies, sí. Perquè el vull treure. A més, aquest any, dissabte a la nit, ja festa. Ja festa? Llavors, sí, dissabte a la nit porten un parell de grups, un que serà tipus, suposo, cap pop, i l'altre no sé si serà més discoteca, i ja festo aquí. Los friquis se van de fiesta. Ah, doncs pues mira que llegint no ho he pillat. Estava, perquè ho estava mirant per sobre i tal, perquè encara falten uns dies, i dic, hosti, vale, doncs se m'ha escapat això. Ja m'ho miraré. Pues ja comentarem el tema en calma, Felip Prim. Pues no sé, si no hi ha res més o... Jo us deixo aquí perquè encara vaig suat fins a tot. Treballo de peixater i des d'aquí em sento l'olor de peix encara, o sigui que... Tu així pues, tinc el gat content. Sí, si no et deixen ficar al llit, no? A dormir al sofà. Bueno. Corre, tio, moltes gràcies per venir. Que sé que has anat com flash per arribar. No, i demà estaré igual. I és això. I el problema és que vaig a peu ara per a travessar Figueres, que avui comença l'acústica. O sigui que estem arreglats. Pues, Pau, ja quedarem. Ja hi tanca. Sí, home. Ens hem de trobar tots allà. Això serà la festa dels canals, ja veuràs. Pues, tio, molt bé, merci. A vosaltres, i macos. Ens veiem demà, però abans parlarem. Ens veiem demà en el vostre canal. A quina hora, per cert? Que aquest m'ho ha dit, però no m'he... A les 10. Vale. A les 10. Ells ho fan. Bueno, però si tu estàs acabat de veure el capítol amb la mainada i entres més tard, no passa res. Nosaltres comencem a les 10. No, en principi el mirarem a mig matí o migdia, el mirarem. Però bueno, com que són tan curts, ens dona temps a sobre. Són 20 minuts, és que és això, són 20-22 minuts. I sumes l'escena dels crèdits i ja està. Doncs pues perfecte. Vinga, macos, va. Doncs pues molt bé. Merci, eh? Merci, vinga, adéu. Vinga, fins demà. Adéu. Pulsa-me. Sí. Només ho has de dir, eh? Bueno, però pot sortir, no? Pues bé, podia sortir ell, sí. Jo pensava que faria ell salir i ja està. A baix, hi ha un botó vermell que fica salir. Pam, ja està. Au. Pues... Va, tornem a agafar el fil. No sé si t'ha quedat alguna cosa per comentar, si no, començarem amb les novetats. Hi havia la notícia aquella de que hi va haver una projecció privada per el director i els actors i els que van treballar a Batgirl. Ah, hòstia, sí. El que en principi havia de ser un comiat emotiu i tot, i es veu que no va anar tan bé i per lo que es diu que va ser hasta vergonyós veure-ho i que incòmode perquè sí, pues, si s'ha cancel·lat és per algú i la veritat és que ni inclús ells al veure-la poden refutar-ho. Perquè vull dir, això és el que es diu. No, és que ho he vist en més llocs que han xerrat més. Han xerrat més gent i confirmant tots el mateix. Avui en el Twitter, a través de Luxes, he trobat un clip de la Batgirl que arrencava a córrer en una cantonada d'un edifici i tal, i el cachondeo que s'ha liat en aquell fil de Twitter, comparant aquella manera de córrer amb el Batman del 66. Sí, això ho he vist també. Té la marinera. Bueno, doncs això, hi va haver la projecció i en principi havia de ser una festa de comiat i això, i es veu que molt incòmode i que no anava gaire bé a la pel·lícula, no?
Sí. Ells varen sentir, com, és que no sé com es diu en català, el bochorno, vergonya, malament rei. Per algú la van, per algú la van cancel·lar. Bueno, pues no sé si tenim alguna cosa més, Dani. Sí, fa dos dies vaig trobar una... Bueno, aquesta és més relacionada amb Warner que amb DC, la productora Legendary Entertainment, que està, sembla que estan fusionats o estan tenen un acord amb Warner, que són els que fan Dune i el que s'anomena el Monsterverse, que sí, volen marxar de, això, no? volen marxar de Warner. Es diu que planeja marxar de Warner. Suposo que llavors s'endurà tot això del Monsterverse, perquè l'altre dia es confirmava que hi hauria una tercera pel·lícula de Godzilla vs. Kong, que hi va haver la... Hi va haver una, hi hauria una continuació. Dune hi ha continuació en marxa. I si marxa de Warner, es cancela... es separen de Warner, no sé com quedarà això. Collons, hòstia. Pues... I deien que estaven per fer un acord, perquè clar, no sé si l'acord era de distribució, no sé, i estaven planejant, es diu, de fer un acord amb Sony o amb Paramount. Uf, mare de Déu. Ho veig més a Sony que a Paramount, i et diré per què. El control de Sony ve d'Àsia, ve del Japó, vale? I tot el rotllo que vagi al voltant d'aquest Monsterverse, allà és algo que tira molt, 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 molt fort, molt més que Europa. El tema és aquest, que si Sony toca d'un, aviam què passa. Però que els de Sony vulguin fotre la grapa a sobre de Godzilla, King Kong i de més històries, no m'estranyaria gens. I el, però em preocupa d'un. D'un, si va a Paramount, encara, però, hòstia, no ho sé. No ho sé, eh? No... Hòstia, doncs ho trobo, com diuen aquí, és una molt mala notícia, eh? Perquè aquesta productora ha fet pel·liculones, eh? No sé, jo mencionava, en aquesta notícia mencionaven sobretot Dune i el Monsterverse aquest que està en marxa amb Godzilla i King Kong. Que ja s'havia confirmat ara fa poc, no sé si fa aquesta setmana passada o així, es va confirmar que hi hauria una tercera, que ja estan sortint ja informació de la pel·lícula, que hi hauria una tercera pel·lícula amb Godzilla. Mira, en Bernae ens penja un enllaç. Legendari rompe su trato com Warner, Peligra d'un E2 i el Monsterverse. Sí, sí. Deu ser la mateixa notícia que tinc que vaig trobar jo. Bueno, l'ha passat a Vandal, jo em sembla l'he trobat d'una altra de la pàgina de DC Universe, em sembla que es diu. O... Sí, DC Universe també linka molt amb aquesta gent, també. Sí, bueno, Jairo, això de Sandman estan sortint moltes coses últimament, d'això de la segona temporada. Ara es deia que ja s'havia, ja havien destronat les visualitzacions de Sandman, una sèrie desconeguda de misteris de Netflix, que havia destronat a Sandman com a visionats. No ho sé. Jo crec que l'única font fiable actualment sobre el que pugui estar passant amb Sandman és el propi Neil Gaiman, que ja va donar el toque l'altre dia, dient que en la lletra petita del contracte amb Netflix ja s'havien reservat la solució per si Netflix no renovava la segona temporada i que ells continuarien treballant en la segona temporada, perquè ja estaven fent tota la fase de guions i tota aquesta història. O sigui que quan en Neil Gaiman es manifesti, després sí que hem de parar atenció. De moment jo no fotria gaire cas. Perquè Netflix el que té ara són molts de problemes a casa seu amb el tema de la pèrdua sostinguda, continua perdent subscriptors. I com faci el que ha fet a altres països, això del no poder compartir compte, ojo, que aquí se li va de les mans, eh? Sí, doncs ho està perquè fent. Perquè molta gent, o sigui, fent la subscripció amb els quatre perfils i d'això, ja sí que surt bé de preu, han pujat un, crec que dos o tres vegades ja de preu. Sí, bueno, dos. Almenys quatre. Dos. Jo, per exemple, jo ho faig, ho comparteixo amb tres amics i compartim, cadascú té el seu perfil, té el seu d'això i les seves llistes i tot.
Però com faiguin que només hi hagi un principal i que els altres secundaris hagin de pagar un plus, per d'això se'ls invada les mans, Netflix? No, no, aquí sí que... Jo crec que aquí l'estan cagant. No ho sé. Bueno, no sé, els altres països que... No sé si em sembla que en algun ja ho havien implementat, no sé com estaran. Però poder va per aquí això de les pèrdues de subscriptors. És que jo el que he llegit ara fa poc és que la pèrdua de subscriptors sí que la curva l'havien aplanat, però no l'havien revertit. Això vol dir que encara està a la baixa. Encara estan perdent subscriptors. És allò que diuen que han frenat la caiguda, però no l'han parat. Tenen un problema gros. A part de que tot això ve amb algo que tractarem d'aquí... Mira, d'aquí a no gaire setmanes, si podem quadrar agendes, tindrem un parell de convidats per tractar de la bombolla de les plataformes de stream. I jo crec que són dues persones molt vàlides per parlar-ho, perquè aquí nosaltres, amb el tema d'HBO, ho tenim molt controlat. ¿Vale? Sí. Hi ha altres coneguts que ja han passat per aquí pel canal, que Paramount Plus, Apple TV i totes aquestes, les tenen molt controlades, amb la qual jo crec que podem agafar una visió molt ampla i molt correcta per saber de què va tot el rotllo aquest. Mira, he passat d'aquesta notícia, l'he vist i dic, passo d'aquesta notícia. Sí, perquè jo per mi és un... No sé, és una pataleta final de l'antiga directiva. Jo no li dono ni credibilitat a la notícia. No ho sé. Ja, jo l'he vist en un parell de llocs i dic... De la manera en què ha sigut publicada, pues vale. Encara hi ha Hamada, encara té contactes a dintre de Variety, també té gent enxufada dintre de Hollywood. Jo crec més això, jo crec més el que diu en Charlie. Però, bueno, tampoc ho especifica, ni diu no dona gaire informació, no acaba d'especificar. La redacció del text deixa molt que desitjar. Així és com Variety a vegades et fot un públic reportatge d'aquells d'anar i anant, a vegades són... com en diuen, editorials, no? Allò que és mera opinió del que ha escrit, sigui per opinió personal o per encàrrec. I és, a més, quan va marejant la perdiu el que explica i tal, que no. Jo tampoc la volia comentar, però ja quan comentat el xat, per mi, credibilitat nul·la. O sigui, nul·la per la directiva actual. Això ve de l'anterior. Vale, pues... Després ho faig. Lo del pòster. Sí, és que està enganxat en comptes d'enginxetes amb allò de Blue Tag, que a mi no m'agrada gota. La Mercè està entossudida. Sí, amb Blue Tag, perquè amb les xinxetes es trenquen. Jo el poso, no el trec mai d'allà. I amb el Blue Tag passa, doncs, això, que a vegades es desenganxa i queda així. Sí, sí, sí. Bueno, doncs va, tanquem la secció de notícies, la deixem aquí i anem a parlar una mica de les coses que estem preparant de cares a la pròxima temporada de la Batcova. Pues per començar, us hem preparat una mica de presentació gràfica en format de vídeo. Digues. Bueno, ho diu en Charlie, però en principi no estava ni anunciada. Ho havíem buscat per veure quan era i no hi havia anunci en cap lloc de que s'anunciés que es faria. Jo crec que si es fa serà alguna cosa, un altre nom, o es farà alguna cosa. Sí, el format de DC Fandom... Fa 10 anys l'han d'anunciar abans de finals d'any, i jo crec que alguna cosa han de fer, alguna cosa faran. Charlie, no creus, perquè tu també estàs bastant al lloro de les coses, no creus tu que és més per tancar la marca perquè està associada a l'antiga directiva i volen crear un altre tipus d'esdeveniment? Perquè jo crec que va per aquí, que si fan alguna cosa ho faran a sota un altre nom, i d'una altra manera. Jo crec que també. Sí, perquè part de la primera que vam tindre l'anunci de la Liga de Snyder... Mira, sí, tiene toda la pinta. Veus? Ja. És que... En sèrio, Mercè? De debò? Oh, Mercè. Li ha tocat la pena que digués que és cosa seva, perquè ho és. I ha vingut a posar-ho. Pues, Charlie, jo també ja fa dies que vinc rumiant això, que és que estan trencant tots els llaços, tots els fils que venien de l'antiga directiva. I DC Fandom és un producte fill de l'antiga directiva. A més, si la primera ja va ser com va ser, la segona va ser
molt decepcionant. Sí. I jo crec que ho tanquen i ho obriran sota una altra marca per fer un canvi d'imatge o no sé, o per recuperar un altre estil. No sé, alguna cosa han de fer, però sota aquest format jo crec que no. Le pondran otro nombre o harán una rueda de prensa para presentar la ruta a 10 años. És que és el que jo crec que han de fer. És el que han de fer. Sí. Sí. El que passa que també crec que això serà post Black Adam. Sí, jo crec que van a veure com va Black Adam, també. Black Adam, jo crec que el resultat de Black Adam els pot condicionar una mica el calendari dels 10 anys, però bueno. I més si van tan justets de pasta com se sospita. Pues va, anem a lo nostre. Us poso un primer vídeo i comentarem quatre coses. Aviam, arxivo de vídeo. Ui, què ha passat? S'ha mogut de lloc. Cago en la... Aquí. Vale. Pues va. Aviam. Everybody knows that the dice are loaded. Everybody rolls with their fingers crossed. Everybody knows the war is over. Everybody knows the good guys lost. Everybody knows the fight was fixed. The poor stay poor, the rich get rich. That's how it goes. Everybody knows. Everybody knows that the boat is leaking. Everybody knows that the captain lied. Everybody got this broken feeling, like their father or their dog just died. Everybody talking to their pockets. Everybody wants a box of chocolates and a long stem rose. Everybody knows. Doncs això, m'ha fet gràcia preparar una mica de vídeo perquè veiéssim per on anirien els tiros a la propera temporada, que, bueno, de fet, nosaltres no hem parat, seguirem, i els canvis s'aniran implementant gradualment. Tenim ganes de tractar temes com la línia Vertigo. Estem preparant un programa especial per tractar el tema dels LC Wars, que és algo que ja hem comentat alguna vegada. També tenim ganes de tractar amb la dignitat que es mereixen els personatges tota la galeria de villans de DC. Estem pensant, que ja ho havíem mig comentat amb en Dani, si començar per els de Batman o... El que passa que hi ha villans que poden estar compartits, n'hi ha que són més genèrics. No sé, el tema dels villans el volem treballar amb ganes perquè més o menys el que són els personatges principals ja n'hem tocat uns quants. Hem parlat de Flash, hem parlat d'autors, hem parlat de... Ja ho diré, també vam parlar sobre Batman, hem tocat els Green Lantern, també hem tocat una mica per sobre una pinzellada sobre la JTCA. Continuarem fent això, sí, però també tenim ganes de tractar amb més profunditat els villans, que són els que fan grans en els nostres herois. Vale? La línia Vertigo, jo sóc un absolut defensor i enamorat d'aquesta línia, la tornarem a tocar, així com vàrem, ja hem fet coses de Sandman. Vam parlar de coses que havien sortit a la línia Vertigo el dia que vàrem tractar l'autor en Gar Tennis, amb en Jaume Escatllà. Tornarem a entrar en la línia aquesta perquè hi ha moltes coses que podem tocar d'aquesta línia. No només Neil Gaiman o John Constantine, hi ha altres coses molt interessants. I també, pues això, el nostre estil ens fa portar convidats sempre que podem. Això no deixarem de fer-ho. És marca de la casa. I, no sé...
incorporarem algunes seccions especials de les que ja us en parlarem ara d'aquí una mica. No sé, tu, Dani, si tens alguna cosa a afegir o a puntualitzar sobre això, o si te surten preguntes. No, vull dir, jo vam parlar, jo, em sembla bé, ja veurem ja com ho fem, lo dels villans i això, vull dir, pot estar bé. El que villans, aviam quan n'arribem a tocar, perquè podem... Uf. Sí, per això... Clar, no sé si fer-ho estil això, bueno, per personatges, els villans de cada personatge, la galeria de villans, o centrar-nos sí. en alguns, això, o... Està clar que és algo que ho hem de parlar, ho hem de perfilar, perquè... Però jo crec que és un tema... Hòstia, que... És molt fàcil trobar informació directa dels herois, però... Bona nit, Charlie. Bona nit, Charlie, gràcies per passar. Però jo penso que, per exemple... un Lex Luthor, un Ra's al Ghul, un Dos Cares, un Capitán Frío de Flash, un Amo de los Espejos, que ha sigut molt denostrat. O sigui, hi ha tota una sèrie de personatges que val la pena entrar una mica en l'origen, la història, o aquelles històries que nosaltres hem llegit que recomanem. Per exemple, d'en Deathstroke, aquella saga de Decessos, és una història brutal. I et permet saber bastant del personatge com és. Sí. Està molt ben perfilat, Deathstroke, allà. Doncs això, tenim moltes ganes de poder parlar del món DC, però des de l'altre costat del món DC. No des del costat de la Lliga de la Justícia, per exemple, sinó des de l'altra banda, no? Perquè un Ra's al Ghul et dona peu a entrar a grans històries de Batman, per exemple. I explicar una mica què és el personatge i que molts només coneixen en Liam Neeson de les pel·lis de Nolan, d'aquest sí. personatge, no? Doncs això, que hi ha moltes ganes. Estava llegint el xat. És que al posar els vídeos perdo tot el xat. Sí, ja vaig mirant. Vale. Alguna altra cosa que també tenim moltes, moltes, moltes ganes d'incorporar, tot i que no seran de manera en periodicitat fixa, no vol dir que vinguin cada setmana, són una sèrie de seccions com la que fem amb en Filip Prim i que algun dia farem amb el director frustrat, perquè de moment ara l'hem fet dues vegades amb ell, perquè s'ha donat el cas així. El Rasca el Cul, sí, ja em vaig quedar amb el nom l'altra vegada, Vic Ibáñez. Sí, ja ho va dir. És un dels meus villans preferits, aquest. Però bueno, m'agrada el joc de paraules. Doncs així és com tenim la secció Marvel amb en Filip Prim, que també la farem amb el director frustrat. Perdona, mira. Dia d'aquests. Què passa? Ben fet, vot. Aquí ha expulsat. Ah, el director frustrat. Hòstia, és que vaig boig amb les dues pantalles ara. Què ha posat que l'hagi tirat fora? Emoticones, no? Emoticones, ha posat això. S'ha buscat, jo. Em poses quatre i et fa... te casca. Clar, és que no el provoqueu. Està a la que salta, aquest home. Bueno, aquest bot. Ara, mira, veus una presa, ja n'ha ficat dos. Hi ha un truco per saltar-se allò del bot, però no, ningú l'ha descobert encara. Toma, ara... Hòstia. Ara, Filip Prim. Vale, pues, què te sembla si poso les dues caretes que tinc preparades de les noves seccions que incorporarem? Posar. Va. La primera ja l'he avançat per xarxes i ara l'explicarem una mica més en detall. Va, doncs endavant. Si fossis aquí, estaria fora, ara. Doncs incorporarem una nova secció dedicada al manga i a l'anime i li direm el racó d'en Gatsu.
ens pots avançar alguna cosa de tot això? Sembla el perquè, perfecte. El perquè del nom, per exemple? Jo per el tenia mi... claríssim. És una... Primer, que jo, com a gatso, soc, o sigui, a la Play, des de que jugo online, a tot arreu, el meu nick és gatso. Jo no el tenia claríssim, ja el tinc, ja ho saps. I a mi, perquè de ser que m'encanta, i a part, em sembla un dia ho vam explicar, a més, avui precisament m'he ficat samarreta de Berserk. Ole, ole. Molt bé. Què diu en Barrai? Pobre Berserk, l'ha comprat a Netflix. No. Ha comprat els drets de la sèrie antiga, del 87, que són 25 capítols. Ah, va sortir la notícia aquesta setmana. Vale, mira, parlant sobre d'això, que va sortir. Sobre el comentari que fan Filip Prim, això hauria de ser una secció de la Mercè. Acabarà sortint la Mercè en aquesta secció. Ho tenim claríssim. La Mercè parla de merdes. Se sentirà? No res. La Mercè, algun dia li deixarem fer un especial de lo que ella mateixa anomena, tal com ha escrit en el xat, de les seves merdes. O sigui que... El racó de Gatsu li cedirà la cadira algun dia. No hi ha problema. Doncs aquí, aquest tema ja l'hem tocat un parell de vegades. A mi m'agrada el manga, m'agrada l'anime, però ni de bon tros conec el tema com el coneix en Dani. I com que és una cosa que a ell li agrada molt, doncs quan... cregui ell oportú que dona per tirar la secció, tirarem les seccions, donarà les notícies, novetats. Tenim notícies a menys bones. Manca cap exacte. Doncs... Més, ho vaig dir l'altre dia, vull dir, mira, les notícies que han sortit aquest estiu relacionades amb manga i amb anime són de la importància de que tu imagina't que ara demà Warner et diu torna Henry Cavill, torna Snyder, es restaura Snyderverse, Batman, com a Ben Affleck, Superman... Vull dir, és d'aquest nivell, el que hi ha hagut aquest estiu, vull dir, flipant. Exacte. Doncs, com que també som molt conscients, ja a nivell personal, i més després de tots els raonaments que ens ha fet l'Ernest com a llibreter, del boom del manga, i en aquesta casa ens agrada el manga també, i en Dani és un gran aficionat al manga i a l'anime, doncs li dedicarem a la Batcova un racó al manga i a l'anime amb les novetats, notícies i recomanacions. Jo, és una d'aquelles coses que ja ho havíem fet espontàniament en un parell de moments puntuals, doncs li donarem una mica més d'importància i li dedicarem una estona doncs, sempre que creguem oportú. La veritat és que no parem de sortir novetats, no parem de sortir sí. Molt bones notícies, tant a nivell de publicació en paper, compres de sèries per part de les plataformes, vull dir que aviat ja tindrem un grapat de notícies que es prepararà en Dani i això començarà ja, serà immediat. I la veritat és que tinc moltes ganes. Per cert, no sé si diré bé el nom, Ladrillissimus, gràcies per el vídeo. Em permets que el passem quan acabi de fer l'altra presentació que hem de fer? Tu ja saps de què t'estic parlant. Si em dius que sí, el punxarem del meu Twitter. Pues, Jairo, perquè em va fer molta gràcia. De tots dos. Tant actual com històric. Perquè, per exemple, Històric Verse, que és de l'anime del 87, que ara ha comprat els drets d'aquest anime Netflix. Vull dir, el que vagi sortint, oh, ja ho veurem. Però sí, podem... de tots dos. Hi ha coses que no passen... Animacova? Sí, en lloc de Batcova, l'Animecova o Animacova. És un joc de paraules, home. La Mancova, Animacica. Està buscant noms, és que més en ball té l'Animacova. Com a manga. Serà el racó d'en Gatsu. I punto. El nom, jo, abans de presentar-li la careta i la proposta en Dani, el nom el tenia claríssim, però li he volgut... I ell ho sap, eh? No li he donat fins que he tingut la promo preparada, ell li ha donat l'okay, li ha agradat, doncs endavant. Jo tot el que surti bé, sé que em sembla perfecte. Ok, Ladrillissimus, doncs quan acabem ara amb la següent presentació, ja que dius que sí, ho penjarem.
bueno, ho posarem. No sé, ja posaré l'àudio fort, aviam si es capta. Hòstia! Okay. Gatkova, la Mancova per la secció de videojocs on juga... Cabre. Sí, la Manco... Va, sí, no, no, molt bo, és veritat. He fet l'intent de jugar a la sèrie Arkham i ha sigut un fracàs absolut. No me n'he amagat. Va, pues anem per la següent. Aviam què us sembla aquesta. Serà en un format diferent al racó d'en Gatso i ara us ho explicarem, vale? Escolta, jo he sigut sempre, eh? Inclús hi ha hagut temporades que he seguit més manga que no em passa altra cosa. Endavant amb la següent promo. Què tal? Com us heu quedat? Perquè aquesta no l'havia pas anunciat per xarxes ni res, eh? I és que aquest home, com que no té prou liar a la gent convidant-la perquè vingui al canal, que ara a sobre els hi fot feina. Doncs la Txell també està convidada a tractar el tema. El format de les píldores, i per això es diu així, eh? Les píldores de... en Dar Segador. Els horaris... Estos... No. De l'altre tema ja parlarem quan se n'hagi de parlar. Jo sóc una altra... Targeta vermella? No, home, no. Star Wars també m'agrada. No té la qualitat ni m'agrada tant com m'hauria d'agradar a tothom com Star Trek, però jo admeto que en Dani és un gran wari. A veure, hi ha molta gent que segueix Star Wars. Doncs, en Dar Segador ens farà les píldores. En principi, el format serà com a alguna cosa gravada que nosaltres passarem aquí, perquè els horaris laborals en els que entra ara en Dart són una salvatjada, jo, des del meu punt de vista, i és impossible que pugui participar entre setmana vinguent en un directe. O sigui, impossible. No hi ha volta de full. Però té moltes ganes de tant en tant fer-nos alguna aportació en format de píldora gravada, que nosaltres la passarem doncs, com ara hem posat aquest vídeo, no? O sigui que encantadíssims amb la possibilitat de tant en tant tocar l'actualitat de Star Wars de la mà d'un tan gran del tema com és en Dar Segador amb el seu canal de Star Wars en català. Doncs això són algunes de les novetats que estem preparant per a partir de setembre, quan arrenqui el que tothom diu el canvi de temporada, no? A mi no em surt. El què? No, el que estan dient, ei, mira que el Vic Ibáñez ha gastat punts. No em surt. Ah, doncs sí, m'acaba d'expulsar. Ai, la mare que el va parir. Pues res, te quedes aquí. A mi no m'ha sortit. Sí, jo ho veig. Després de molt bé, bon fitxatge, felicitats d'en Filip Prim, en Vic Ibáñez ha canjeat expulsar temporalment el verd. Ah, doncs a mi no em surt, eh? Sí, jo sí que el veig. Almenys aquí el mòbil no em surt. Doncs vinga, a tu m'ho pel cul. Borari, Pau. Què diu per aquí? No t'ho podré descobrir si la tiene... Mira, dos punts. No sé per què. No, avui, no em surt. Normalment sí que em surt aquí el dels punts, però... Bueno, això va. Va, Dani, bé, què diu? S'acaba la tireria.
Se está aprovechando a fumar. Está la barda, ¿ves? Que si lo estoy viendo. Bueno, va. Ya ha pasado el minuto, tío. Me has echado mal por una mano, cabrón. Ya lo he visto. Pues no és conya, eh? Si la Txell té ganes de venir a explicar coses, Filiprim, està convidada, eh? Aquella segurament sí es podria adaptar als horaris de venir a fer un raconet de Star Wars. Molt bé, Pau, doncs bona nit i merci per passar. Doncs les línies principals de lo que tenim preparat per tirar endavant per la propera temporada anirien per aquí. No sé què us han semblat en el chat. Si la Txell ve a la Batcova, jo puc anar al far si em criden. I que clar, que pots anar-hi. Que m'ho estàs demanant permís? Ni que hi ha que molt que vulguis, poder aquell dia dorms al sofà, però pots anar-hi. Això és el vostre problema. A mi no m'hi cardeu al mig. Mira, doncs no sé, em faria gràcia saber això, si us han entrat bé les propostes de novetat que us hem fet. Bé, la veritat és que jo li tinc moltes ganes de poder incorporar aquests raconets en el canal, perquè sempre hem estat oberts a convidar gent que tenen altres punts, que tenen altres gustos, gent que fa coses interessants i, per què no, a tractar les altres coses que ens agraden. Això et passa per no entrar. Te jodes. Mercè ha canjeado expulsat temporalment en Dani. Ara sí que dorm al sofà. Adéu. Pues va, ara posem-nos ja a parlar en sèrio. Va, vull una resposta, gent del xat. Tema Star Wars, us fa tilín o no? Mira, ja tinc una resposta. Unes propostes molt il·lusionants. A veure... Avorrit no es farà i segurament aniré veient coses molt interessants. Aquí, tot genial. Pues moltes gràcies. De veritat, que sí. Ja t'entenc, que sí, ja ho crec. I en Martí. Sí, home, en Martí, jo sé del cert que ell és molt fan de que toquem altres coses, li agrada. En Jairo, mira, també, a mi mucho. I Star Wars Forever. En Vicky Ibáñez, jo estic saturat de Star Wars, però amb vosaltres fent el bandarra pot ser entretingut. Es tracta de ja ha passat el minut, no? Bueno, acabem de comentar el tema. Que havia l'altra vegada, la primera vegada em va tenir quasi 2 minuts el cabron. Mentre que buscava el cronòmetre... Puc entrar igualment. Ah, tio, trampós. Vaya tela. La Star Wars d'abans, sí. Aviam què diu. Volem veure l'Albert jugant al joc de Star Wars a la NES. Jo tinc el de la Super Nintendo. Van treure un... Remaster, l'antic de Super Nintendo de Star Wars. Jo tinc els dos, em sembla que van sortir els dos. Bueno, i el dibujante, potser el del dibujante, el de Star Wars. Star Wars d'abans, sí. Star Wars d'ara prefereixo que un goril·la en doni pel... Home, bueno, la trilogia aquesta última la podem obviar. Ja està. Sugerir encuesta. I de què la vols, l'encosta? Va, que ja he vist els punts, Filiprim. Digue'm de què la vols i la tirarem, va. Dels temes. Com vols que la plantegi? Quina de les tres promos agradant més? O... Manga. O vols que plantegi enquesta de manga contra Star Wars? Quins agraden més, diu. Dels temes que deies, quins agraden més? Bueno, així és, per agregar, hem dit manga, anime i Star Wars. I no sé si hem d'afegir també lo de tocar els villans i Vertigo i això. Si són els tres. Si no, els dos últims. El que ens digui Filiprim, que és ell el que s'ha gastat els punts.
Ara la preparo. Però manga clàssic o modern? Això quedarà a discreció d'en Gatsu? Depèn com t'ho prenguis. Perquè, per exemple, Berserk és del 86, crec, si no recordo. Si recordo bé. I han sortit notícies ara com la compra dels drets de l'anime antic a Netflix o la continuació del manga després de la mort del seu autor, Kentaro Miura, o... Bueno, ja veurem. També podem comentar, si us agrada, jo què sé, alguna sèrie que vulgueu comentar, algun manga o algun anime, o jo què sé. I en Martí diu, pillants nous o viejuners? Bueno, estem amb el mateix. El que deia l'Albert, n'hi ha alguns que ara, per exemple, amb decessos, sembla que els han donat una mica més d'importància i són dels antics, com l'Amo de los Espejos. O... A mi, per exemple, m'agrada molt bé el d'en Grundy, a decessos. Bueno, hem d'acabar mirant com ho fem, el dels villanos. Pues la faig detallada, va. Ah, va ser. Jo allà vull comentar Boys Love, una sèrie d'amor d'aquestes de... En sèrio? Hòstia, no ho sabia. En la universitat? Hòstia. Jo vaig quedar amb la sèrie antiga, vam fer després la sèrie de nova, amb animació nova, que no em va agradar gota. Jo em quedo amb l'antiga. El temps per defecte és 3 minuts. Us donarà temps de sobres. Vale? La detallo de la següent manera. Star Wars, manga anime, galeria de villans, línia Vertigo, Else Worlds. Ok? Aviam si me deixa agafar tot. Sí, va. Iniciar enquesta. Som-hi. En Filip Prim s'ha gastat els punts, doncs aquí teniu l'enquesta. Va, pam! En el menú a dalt a la dreta, la podeu contestar. Ai, en el menú, en el chat, perdoneu. Els que esteu en PC us surt a dalt. En mòbil no tinc clar com surt perquè no ho he fet mai. A mi no em surt. Ansiós, entens? Ja et dic que avui surt algo raro, perquè no em surt tampoc lo dels avisos dels punts. Uah, tio, pim-pam, com van els vots. El Seawalls està guanyant de palissa, tio. A mi no em surt l'enquesta. No? No, ja et dic que avui no em surt ni... Tenc l'aplicació i entra, aviam si et dona temps. No, és... Star Wars va a segona, eh? La galeria de villans no té ni un vot, tio. M'esteu deixant... Aviam. Aviam, cura... Hòstia, que he activat lo de repetir vots. Me cago en... Ara, votar. No me jodas. Votar. Jo no voto, eh? Jo tiro l'enquesta. Animes, l'aldea de Arce, d'Artacan. Oh, en sèrio? Ué, el manga està remuntant. Pam, pam, pam. Per què estic votant jo, saco? Està a punt. Heidi, Raimi, Marco, el Bosque de Tallac. El Bosque de Tallac és la de Jackie Nuka? Heidi, ja t'ho dic jo, que no ho tocaré. Ja t'ho dic ara, Bernari. Ui, la galeria de villans està remuntant en plan espectacular. Encara es posarà per davant de tot. Se'ls està acabant... Bueno, ja han passat la meitat del temps, eh? Les aventures de Fly. Hòstia santa, estan sortint... M'encanta. I a més que hi ha l'anime nou a Crunchyroll. Bueno, l'anime nou. Sí, bueno, és nou perquè van continuar, van fer un anime nou i van continuar on es va acabar l'altre, van tirar més endavant, que l'altre estava inacabat, el que vam veure aquí en català. Bueno, ja m'agrada que es repeteixin vots perquè es quedaran sense punts per expulsar-nos. Jo tinc un fotimer, o sigui que... I com que expulsar, puc expulsar igualment? Estàs desvirtuant l'enquesta, eh? Ah, ja paro. Tio, a mi em deixa votar una vegada, eh? Només. No, votar, però per punts. La primera vegada és gratis, després has de votar en punts. No, que a mi no em deixa fer-ho. A mi Jairo Slayers m'agrada molt, també. En sèrio, Martí? Me cago en... Què passa? Que m'acaba d'expulsar en Martí. Una altra vegada? Que ha sigut ell abans? No, abans ha sigut en Filip Prim. No, abans... No sé. És que ja et dic, com que no em surt, no ho sé. Pues sí, m'ha fet fora.
Ja, ara sí. Va, doncs, a comentar... Ara sí, veus? Ara sí que em surt el missatge. Martí Grimana, que em queda expulsat temporalment, Albert. Doncs pues ha guanyat el seu Wars. Va, que... Bueno, ja que s'ha gastat els punts, vinga, adéu. Ja, els resultats. Sí, ha guanyat el seu Wars amb 43 vots. El segon, Línia Vértigo. Galeria de Villans, el tercer... Manganime, perquè jo he votat a saco, cabrons. Farà sí o sí, perquè, perquè sí. I Star Wars l'últim. Però, bueno, Star Wars, ja et dic, com que bueno, seran les píldores aquestes, llavors suposo que segons la píldora pues, comentarem el que sigui. Però, bueno, sí, el que més d'això és el Star Wars. Bueno, ja veurem, ja hem... ha gastat 13.000. Martí de Grimar ha gastat 13.800 punts. Hòstia santa. Perquè guanyés el Star Wars. Hòstia santa. Jo n'he gastat, però tants no, eh? 145 vots, 12 persones al xat. Sí, dibujante. Sí. Jo encara tinc 30.000 punts, eh? O sigui que podria haver votat més. Jo m'he gastat tot. Bueno, mira, se siente. Que dius, està clar el ganador de Star Wars, no? Vale, vot Snyder. Bueno, ja tornaràs a aconseguir punts. Va, fem entrar l'Albert. Ja ha passat el minut. Va, deixem-ho una mica més, que no sé si ha passat el minut. No, va. Que cabró que ets. Jo no m'he autoentrat, eh? Pues molt bé. L'enquesta ha donat Else Wars com a guanyadora a la gent que s'ha gastat els punts perquè la fes guanyar. Ja m'agradaria veure quin seria el resultat si només poguéssim votar una vegada. Jo suposo que hagués guanyat... Bé, perquè al principi estava guanyant Star Wars, eh? No sé, no sé. Curiós. Està entretingut, això. Ara només estalviaré per expulsar-vos per sempre. És mal parit. Vaya tela. Pues mira, hem fet la presentació de les petites novetats que teníem ja clares i enfilades per la temporada que ve. Espero que a mesura que les anem implementant us ho passeu molt bé. Segur que incorporarem algunes altres novetats. I ara jo m'ho he polit quasi tot. Estàs satisfet amb com he plantejat l'enquesta, Filip Prim? Perquè com que és el primer que s'ha gastat punts per fer-ne una, si cal, la podem repetir i serà sense que pugueu repetir punts. Genial. Vale, doncs ja està. Un especial Gimli estaria genial. Sí, bé, un Jairo diu de fer un de Porco Rosso i Princesa Mononoke, que tots dos són d'estudi Gimli. L'estudi Gimli entenc que vol dir, no? Sí, estudi el Castillo Ambulante, la Princesa Mononoke, el Viaje de Chihiro, Porco Rosso, Totoro... Pues n'he vist unes quantes, però si jo hagués... Les de l'estudi Gimli estan molt bé, eh? La Princesa Mononoke em va agradar moltíssim. Perquè és la més que té més acció ja, segurament, de totes les també, altres. Però estan molt bé totes, eh? També haig de dir que és l'única que he vist, quan l'he vist, no sabia res de la pel·lícula. Per això suposo que també em va sorprendre més. Les altres havia vist... I el viaje de Chihiro va guanyar Òscar. Sí, però quan la vaig veure ja m'havia menjat spoilers per un tubo. Vale? Vull dir que ja es diu, l'experiència no és la mateixa. Aquí, bueno, aquí es diu diferent. T'ha faltat una, sí, no? Bueno, doncs... Pues... Va, aviam si puc punxar el d'allò d'en Ladrilissimus, a veure... El què? Sí... No sé què passa, deixem tornar a tancar el Twitch, que no sé què passa avui, tio. Ara se m'ha quedat... M'està fent el tonto és el Twitter, que no me deixa fer recerca. A mi se m'ha quedat tirant, no em surten el chat. No sé, avui et dic que va raro el Twitch. Fins ara no em sortien els missatges com que estaven punts, ara. No em sortia.
Vale, mare. Ara l'estic buscant, eh? És que em va fer, ens va fer molta gràcia col·loquen en Dani la Mercè. A la meva dona, l'Irina, també li he ensenyat. Li va fer també molta gràcia. Passa que el tens un pèl avall i tardaré un pèl a trobar-lo, aviam. De moment, mira, de mentre vaig explicant-ho. El tema és que fa poquet va ser el primer aniversari del perfil de Twitter de la Batcova. I que va ser on va començar tot, eh? Va començar primer aquí, després, tot i que tenia el canal creat, vaig tardar una mica més en fer el vídeo. Me l'he passat? Hòstia. Joder. Tornem. No, si ho tinc al mòbil. El què tens al mòbil? Twitch. Ara, vale, ja el tinc. Vaig compartir pantalla. Aviam. A veure, que tindré problemes ara amb el tema de l'àudio, com sempre. Sí, no se sentirà. Ho intentarem, espera. Aviam. No ho sé si funcionarà així, eh? Vaig a lo bruto agafant de l'altaveu. Va, doncs, l'Adrilissimus ens va fer un doblatge definit per ell mateix com a patatero en català d'imatges de Nolan, del Batman d'en Nolan. Aviam si es pot fer que s'escolti, vale? Un moment. Déu meu, Alfred. La xarxa està que crema amb totes les notícies de DC. Els fans ja no poden seguir el fil dels esdeveniments, senyor Wayne. Pel·lícula de Batwoman? Porta això, que ja entonaré jo. Que no n'hi ha, ni hi ha hagut mai una pel·li de la Batwoman! El Zaslav acaba d'anunciar un pla de continuïtat de 10 anys. Però si no hi ha caler, algú em va dir aquest dissident, gràcies. Senyor, senyor, continuarà l'univers de l'Snyder? Depèn de les copes que es fotin els teos, fillet. Senyor Güell, per què caiem? Filosofades eren o altres, truca'm al cubano. Necessito que em facis el seguiment de totes les notícies de DC. I clar, i un benegre amb pota rosa. I vull un informe en català. Totes les setmanes. Ah, perquè en català m'estic traient el nivell B2. Ara veuràs tu com segueixo tot amb un clic, Blanquito. Bona nit, Eferus, i benvinguts a la Batcova. La Batcova? Diguem, senyor Wayne, que hi ha gent que només desitja no veure cremar les xarxes inútilment. És boníssim. No sé si l'heu pogut escoltar. He fet el que he pogut, eh? Perquè és que si jo crec que sí que s'ha sentit, sí. Sí, vale. Ens has robat el cor, tio. Ens va encantar el vídeo. És boníssim, eh? Lo de que es treu el nivell C i el comentari final aquest de que hi ha gent que no vol veure cremar les xarxes. M'encanta, tio. Però és que, a més, aprofita part dels diàlegs. O sigui, el joc aquest amb els diàlegs originals el trobo espectacular. O sigui que, bravo. Moltes gràcies per aquest regal que es vas fer celebrant-lo del nostre primer aniversari en el Twitter. Que, a més, ja et faig l'atraco final i és que llegiré el que vas posar, eh? El meu darrer dia de vacances coincideix amb l'aniversari tuitaire dels Deceros de la Batcova, un agradable descobriment que he fet aquest estiu. De manera que no podia deixar passar felicitar-los amb un doblatge patatero. I després afegeix, no es descuidin de seguir-los si els agrada DC. O sigui que, l'Adrilissimus, moltíssimes gràcies per regalar-nos aquest doblatge patatero i aquest missatge que ens ha... Bueno, a mi em deixa sense... Jo cada vegada que algú ens escriu alguna cosa així, a mi em deixa frapat. O sigui que, l'ho dit, moltes gràcies. I jo crec que es mereixia poder-lo posar aquí en pantalla. I no sé, trobo que és una manera divertida d'acabar la secció aquesta, no? Sí.
Pues tenim dues últimes coses per comentar i són els què? Què m'he perdut ara? Per la nova temporada podríeu donar pel salt al Nightbot. Sí. Podríem, però no crec, eh? Pues va, hem començat el programa parlant d'en Franxo i la mala sort que ha tingut que l'han intentat rebentar la botiga, però en Franxo al final ens ha pogut enviar el que ens va dir que ens enviaria, i és que ens va convidar a celebrar el Batman Day a la Bookman, i avui, un cop ha pogut entrar, ens ha fet arribar el cartell que ens tenia preparat. Vale? I és aquest. Aviam si el puc fer en gran. A veure... Aviam. No em deixa més. Aviam. Batman Day a la Bookman. Dissabte 17 d'abril a les 17:30. Gravació en directe del programa a la Batcova amb Albert Terres i Dani Garrido. També afegeix que hi ha un obsequi pels que vinguin disfressats d'un personatge de l'univers Batman i es farà un sorteig entre tots els assistents. A on? A la Bookman llibreria, al carrer Sant Llàtzer 17 de Figueres. O sigui que esteu tots convidadíssims a venir en persona allà i els que no us sigui possible ens podreu seguir no tindré regal, Filip Brim. Pel Twitch. Siente. Sobretot això, no hi falteu i més, a part de celebrar el Batman Day, és una manera més de donar suport a les llibreries de proximitat, en aquest cas la Bookman. Nosaltres les defensem a muerte. És que no pugueu venir, connecteu-vos al directe. Exacte. Doncs aquest és el primer. I ara busco el cartell del segon, que el tenia per aquí preparat. Un moment. Abans se m'ha tancat tot i l'he perdut. Punyetes. Bueno, el trobaré ràpid. I l'altre és aquest. Que és que el dissabte següent estem a la quarta convenció Soc Friki, Soc Cultura a la Rambla Nova de Figueres, que és el dissabte 24. A nosaltres ens han reservat l'escenari per fer una conferència d'una horeta de 3 a 4. Som conscients que no és el millor horari. Pot enganxar molta gent menjant, tot i així us convidem a que ens vingueu a escoltar, on farem una presentació sobre la Trinitat de DC. Tractarem una mica els tres personatges i com aquests personatges després els hem vist traslladats a la gran pantalla. Intentarem donar una mica de base amb les grans obres en les que s'ha basat aquesta traslació o les obres que recomanem per entre els personatges. Com que aquí no podrem fer el programa en directe, no tindrem els mitjans per fer-ho, sí que la Mercè intentarà gravar-ho perquè després ho puguem penjar. O sigui que confiem en tu, Mercè. I aquestes són les dues coses en les que ens hem deixat embolicar com una troca des de la Batcova. Esteu convidadíssims tots a les dues. No podré... Què diu aquí? No podré anar, però he descobert que el catàleg online de la Bookman està força bé. He vist que té uns... BD... Cubelgues que buscava fa temps. BD, no sé què vol dir. Jo també m'ha enganxat. Vale. Pues perfecte. Sí, en Franxo s'esforça molt en tenir l'alternativa a les grans macro... A veure, tant ell com en Ricky Mania. A les grans cadenes de distribució de còmics per venda per internet. Es va escriure això de les llibreries aquestes que de la xarxa local de venda per internet. I la veritat és que malament no li va. O sigui, perfecte. Sí, bueno, va haver de fer com molts al principi de la pandèmia quan no el deixaven obrir. Clar, per poder sobreviure, doncs...
Pues res, això, que esteu tots convidats als dos esdeveniments. Quanta més gent n'hi hagi, millor ens ho passarem. Esperem no haver de fer la conferència parlant al sol, aquí al Sol Friquis de Cultura. I el Batman Day, tots els que pugueu venir a la Bookman i cap més gent de la que us pot semblar mirant el local des de fora. Us dic per experiència, perquè jo ja hi he fet... Abans de la pandèmia, en Franxo feia... Pràcticament cada setmana feia alguna cosa. Abans feia... A mi m'enganxava els dijous, que jo treballava i no podia anar-hi, però sempre havia fet bastanta cosa, presentacions, xerrades i coses allà. I, o sigui, que més gent del que creus. Sí, que n'hi caben molts allà, eh? El hardware que portarem per fer la cobertura del Batman Day... A part de que se'ns vegi a nosaltres, intentarem poder ensenyar en els del Twitch al públic. Hem d'activar una segona càmera, sigui via mòbil, si ja trobarem la manera. Perquè pugueu veure l'ambient de la botiga i si hi ha cosplays guapos per ensenyar, no dubteu que sigui via foto o via webcam, mirarem que des del Twitch també els pugueu disfrutar. I fins aquí. Tot el que teníem per explicar avui arriba fins aquí. O sigui que no sé que tinguis alguna cosa més per afegir i jo ja he acabat. No, ja està. Ja ho tenim tot avui. Jo crec que hem tocat bastantes coses, unes quantes novetats, i espero que la gent estigui tan il·lusionada com nosaltres amb tot el que ha de venir. Pues això. Ara estava mirant... Si hi havia algú per aquí, fer una raid. Un que es diu Condiment King, que llançava salses i condiments a la gent i es provocava xoc. No em sona de res, això, eh? Mira, preguntaré en Martí si té referències d'això. Sí, estic mirant per fer la raid. No sé si coneixes algú. Dels que tinc jo a la llista estan tots fora. Perquè els que tinc per aquí ara estaven en castellà o són d'aquests canals automàtics que fan música o així. Sí, d'on fer, diu en Martí, diu que d'on fer, que sí. Joder, però jo no sabia res d'aquest dolent. Aviam. En Garrigós o en Saurina o els altres? Perquè en Guasc, no sé si és. Warzone en català, aviam. Intentaré entrar un moment a comprovar, aviam, què fa. Warzone, si és Warzone, deu ser Call of Duty, no sé. No, però veus, aquest està fent de host. Ah. Saurino, aviam. Que no és la millor hora, eh? Ja, són les 12:30 quasi bé, ja. No, aviam aquest. Clar, jo conec l'Edhus 78, però ell, bueno, si no li tirem a l'Edhus, no hi ha problema, també el coneixem. Sí. Pues va, farem la raid en l'Edhus i ja està. Vinga, bona nit, Martí. Doncs va, raid, Edhus 78, em sembla que ho he escrit bé. Pues va, senyors, si els que pugueu aguanteu i li tirem la raid a aquest senyor i jo tiraré la careta de despedida. Moltes gràcies a tots els que heu estat aquí i tiro't això endavant. Bona nit, Jairo. I fins la pròxima. Ja he creat la raid, els que pugueu us hi tireu. Jo ara tiro't la careta de despedida i fins al proper programa, nois.